Ei, què passa? Bueno, aquí estem una setmaneta més a la secció de cinema i tecnologia aquí, a Metadata. Ja ho sabeu que cada 2 setmanetes tenim aquesta secció, així que si ets un gran amant del cinema i de la tecnologia i no et vols perdre cap dels nostres vídeos, subscriu-te al canal, que és totalment gratuït, i així te n'assabentaràs cada vegada que pugem un d'aquests vídeos. Però vinga, anem ja una mica a la teca, perquè avui porto un vídeo un palet diferent. Com bé sabreu, perquè estic convençudíssim que us han bombardejat a publicitats i de tot aquests dies, aquesta setmana ha sigut la setmana del Black Friday. Parèntesis, vist que aquest consumisme ferotge que ha fet que una cosa que era d'un dia en concret ara ja és tota la setmana del Black Friday. I d'aquest consumisme us en vull parlar jo avui. Perquè sí, els descomptes estan molt bé, i més quan, per exemple, anem a comprar alguna cosa tecnològica, que solen ser coses, doncs això, una miqueta més cares, i trobem ofertes de conya. Perfecte, però com ja sabeu, el consumisme absolut i ferotge no està aquí per cobrir la teva necessitat de comprar-te un mòbil 100 euros més barat. Però crec que és bon moment per recomanar-vos alguns documentals que parlen sobre això, sobre el consumisme de l'ésser humà, o de com això ens afecta, per exemple, en el medi ambient. En resum, us recomanaré uns documentals que, si els veieu abans d'agafar aquella oferta que anaves a agafar del Black Friday d'un mòbil que realment en el fons no necessites una miqueta, segurament us ho penseu 2 cops. Mireu, el primer de tot em sembla un dels més interessants, i a més el podeu trobar de forma totalment gratuïta a la nova aplicació del 3CAT. És un dels documentals del programa Sense Ficció i es diu La tragèdia electrònica. Cada any, els països desenvolupats produeixen fins a 50 milions de tones de residus electrònics, ordinadors, televisions, telèfons mòbils, electrodomèstics. El 75% d'aquests residus desapareixen dels circuits oficials de reciclatge i bona part s'exporta il·legalment a l'Índia, a la Xina o a l'Àfrica. L'abocament i el reciclatge il·legal dels residus electrònics és un negoci multimilionari que contamina el medi ambient i perjudica la vida de les persones que es veuen obligades a conviure-hi. Tones i tones de residus que s'acumulen sense cap respecte pel medi ambient ni cap projecció de futur, i que en alguns casos comencen a generar riscos molt greus per la nostra seguretat. Per exemple, l'aparició de microprocessadors reciclats i danyats en equips electrònics que controlen aspectes decisius de la nostra vida, com ara el transport públic o la medicina electrònica. Si li sumes que vivim en una època on no arreglem res, simplement quan alguna cosa es fa malbé, ho tirem i en comprem una altra, i parlo d'aparells electrònics o de sabates, per exemple. I doncs clar, amb tota aquesta problemàtica que estàvem explicant fins ara, es creen aquest tipus d'abocadors que fot fredat veure això. Al final, mogudes com el Black Friday promouen aquest sobreconsum. Aquesta cosa de ni m'havia plantejat comprar-me un iFryer, però hòstia, que barat que està. Bueno, escolta, igual no et cal. O potser el pots comprar de segona mà i donar-li una nova vida. Crec que seria molt interessant veure aquest documental abans de fer qualsevol compra del Black Friday. I ja que ens fiquem a recomanar documentals sobre consumisme, etc., us en recomanaré algun més que no està tan potser relacionat amb la tecnologia, però que al cap i a la fi és més o menys el mateix. Per exemple, Made in Bangladesh, un documental que trobareu a YouTube mateix, parla de les dures condicions de treball a Bangladesh, una de les grans fàbriques del planeta, i seguint a una marca anomenada Joe Fresh ens mostrarà les condicions inhumanes en què les persones treballen a la indústria tèxtil. Treballadors que accepten salaris tan baixos com, per exemple, 24 cèntims l'hora, perquè no tenen cap altra opció per subsistir, i se n'aprofiten d'això. I aquí passa una mica el mateix que dèiem, no?, amb els aparells electrònics. Quantes samarretes tens a l'armari? Realment necessites una samarreta més? Potser aquella samarreta que tens una mica estripada d'aquí de la vora igual te la pots cosir. Em sembla molt interessant poder veure amb els teus propis ulls les condicions en què es treballen, perquè després, el dia de demà, si veus una etiqueta que hi posa Made in Bangladesh, hosti, ni que sigui que se t'encongeixi una mica el cor. També de YouTube us vull recomanar The Price of Fast Fashion. Si Made in Bangladesh parla de l'impacte negatiu de la producció tèxtil pels drets humans, The Price of Fast Fashion ho fa de les conseqüències pel medi ambient. Aquest documental ens introdueix a les desfilades de moda i les granges de cotó per demostrar l'impacte del fast fashion en l'entorn. Per tant, traça una línia directa d'aquest sobreconsum i com això afecta a les terres. I per últim, així perquè tingueu opcions per triar si us ve de gust i us mola la temàtica, Broken, una minissèrie documental que trobareu a Netflix de 4 episodis, explica els efectes perjudicials de la fabricació i circulació negligent i antiètica dels productes de gran demanda, donant molta importància, per exemple, a totes les jugadetes, no?, que fan servir les indústries per atrapar els seus clients. En resum, Broken denuncia els enganys i les conseqüències que venen formant part de les dinàmiques del mercat. Conscienciació, gent, conscienciació. Avui m'he ficat una miqueta lliçonetes, no? Com sempre dic, si has arribat fins aquí, crec que t'ha agradat i t'ha entretingut lo suficient aquest vídeo com per deixar-li un bon like, que és totalment gratis, ja t'ho dic ara, i si vols donar suport al contingut en català a les xarxes, subscriu-te al canal. I ens veiem en un parell de setmanetes. Vinga, xau!